de borratxos. Endavant, adavante! Diu que anaven dos borratxos per la via del tren, caminant. I un tot plegat diu, hòstia, aquesta escala, quins esgrons més amples que té, que anava posant els peus per la travessa. I l'altre diu, mira els esgrons encara, que m'emprenyes aquesta brana tan baixa, perquè s'agafava les vies del tren. I l'altre diu, oh, tranquil, que ara baixa l'ascensor, no pateixis, perquè venia el tren. I amb aquesta van parar el tren, ho van parar tot, i va arribar els Mossos d'Esquadra, un anava molt borratxo, anava molt passat. Els Mossos d'Esquadra paren el tren, se'n van cap allà, es pot saber què esteu fent? Aquest que va borratxo, que volia anar a casa... Tot plegat un mosso va veure que un dels borratxos havia ficat el dit al cul de l'altre. Diu, escolta, es pot saber per què carai li estàs posant el dit al cul? Diu, és que va molt borratxo i el vull fer vomitar. I ficant-li el dit al cul el faràs vomitar? Diu, no, ficant-li el dit al cul molt, però quan li tregui del cul i li posi a la boca, veuràs com vomita. Aplaudiu, aplaudiu.